Bé, i estem ací, la Fila Llana, sí. On des de fa molts anys pues, ajudeu als Reis Mags en la seva feina de repartir els regals. Però la Fila Llana és la que posa el local i el resto de gent són voluntaris que col·laborem con sus majestades. Des de quan col·laboreu? Bueno, el més antic que està ara, 35 anys. Estem ací. Però... I explica'ns un poc per a la gent que no sabia què feu així. Què és tot el que feu? Des de quan esteu així? Nosaltres encarreguem de repartir els paquets de lo que és el tema del recorregut de la cabalgata i així arrepleguem tots els encàrrecs dels xavals i a partir d'ahí o classifiquem, ordenem i o enviem tot. Quants voluntaris més o menys esteu així? Així de 20 a 30. I després en la cabalgata baixem uns 15. Uns 15 que aneu en el camió distribuint per a... Exacte, perquè no es perga ningú paquet i entregar-los. Que col·laborem en el grup Bronzi, que és el que s'encarrega de les escales. Perquè ells ja duen les escales, els pajes ja ven els pajes reals, però vosaltres els pajes els ajudeu, no? Sí, nosaltres som els que intentem que no es perga ningú paquet i que s'entregui en el domicili adequat. I saps més o menys molts paquets o molts camions? Normalment entreguem 1.000 paquets a lo llarg de lo que és el recorregut de la cabalgata. Participen 7 escales, que són les que pugen per els balcons, uns 3 negres, i a partir d'ahí intentem organitzar-ho tot. Perquè veiem que així aneu distribuint-ho per carrers, persones... Sí, normal, per carregar el camió tenim que marcar-los i després al migdia, quan estiga tot, està tot numerat i tot preparat perquè no, en la realitat no es perga. Molt bé, però deixem continuar així perquè els Reis arriben bé i tinguin tots els seus regals, no? Anem a intentar que s'entreguen tots i que no n'hi hagi ningú xiquet que es quede sense el seu regal. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.